Les floristeries han encaixat la rebaixa de l'IVA amb una barreja de sorpresa, incertesa i molta alegria. Diuen que aquests mesos amb l'impost del 21% han estat feixucs. Algunes han estat assumint fins ara gran part de l'augment de l'IVA en comptes de pujar els preus dels productes. És el cas de l'Anna, propietària de la floristeria Parera. Llavors amb l'empresa el que passa és que ho vas assumint i l'empresa va coixa. I et costa molt arribar a final de mes i penses, hosti, tinc feina i no sé què em passa, i clar, vas assumint doncs, totes aquestes pujades i això doncs, ho vas assumint perquè no repercuteixin al client final. És per això que la rebaixa de l'IVA creu que serà un alleujament pel seu negoci. Els preus no pujarem ni baixarem pràcticament perquè ja no ho havíem fet, ja no havíem fet la pujada i ara a veure com... O sigui, jo crec que suposo que anirem més desafogats, diguéssim. L'impost de l'IVA per flors i plantes ornamentals se situarà al 10% després que el 2012 passés del 8 al 21%. Així doncs, malgrat la disminució, la xifra estarà encara 2 punts per sobre de l'establert abans de la reforma de l'IVA. Teníem el 8%, ens van pujar el 21%, ara ens baixen el 10%, estem supercontents, però realment ens han pujat igualment 2 punts. Però bueno, 2 punts encara dius, mira, no sé... Jo sé, soc bastant conformista i bastant optimista, amb la qual dic, bueno, estic contenta, saps què vull dir? Perquè el pal primer va ser molt fort. Es preveu que la rebaixa de l'IVA entri en vigor el proper 1 de gener.